Una vegada més hem vingut a Socalcollà i més en aquest mes d'abril tan especial per a la nostra ciutat. Fede Escoda, com sempre, a l'anfitrió. Hola, què tal? Ja estem en festes, ja estem en festes. Arrenquem. Convidats molt especials. Molt especial. A veure, què has de dir-nos? Home, jo vaig a dir-te una cosa. La vida és meravellosa. Disfruta-la ja. De la política no faig escals. Tinc simpatia, no tingues maldat, i agarra la botella i beu-te-la ja. Si eres bon alcoià, fes-te un plis-plai. Turu, turu, turu. Si eres bon alcoià, fes-te un plis-plai. Ai, ai, ai. Turu, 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 turu. I avui tenim els pares del plis-plai, alcoiàs, de Licores Inga, Rafael i Vicent, Sancho i... Bueno, pues dona gust. Rafa Domènech, moltíssimes gràcies per vindre. Gràcies, estic així molt a gust perquè en casa de l'amic Fede i Carolina pues no es pot estar, bueno, més a gust no es pot estar perquè així les tapes típiques d'Alcoianes encara estan així en el suc Alcoià. I al costat de Rafa Domènech, José Vicente. Hola, bon dia, bon vesprà. Molt bé, moltíssimes gràcies. A vosaltres per la invitació. Ha sigut un plaer que estigueu els dos així. Molt bé. Bueno, i aquestes tapetes acompanyades d'un plis-plai, vamos, ni te digo. Ja fa què, vamos, tanquem el círculo, no? Que diuen. Això és meravellós. Molt bé. A veure, un poquet la idea era això, no? En este mes d'abril, poder parlar d'aquest producte. Sí, perquè a nosaltres ens agradaria saber com va néixer el cafè licor. Claro. I jo què sé, així tenim les persones indicades perquè ens diguin, perquè n'hi ha molta gent que té, n'hi ha molts bulos per ahir, moltes històries, però ells saben com va néixer el cafè licor Alcoià. Han estat tota la seva vida vinculats. No el licor de cafè, ojo, el cafè licor Alcoià. Exacte. I per què? Perquè en aquest llibre, Rafa, explica'm-nos un poquet, fes-nos aquesta introducció general. Bueno, efectivament, tenim així un llibre que és la enciclopèdia viva de la història del cafè licor que mos va escriure Josep Tormo Colomina per el 50 aniversari de Licores 5, que es va celebrar en 2014, i bueno, este llibre es va fer a propòsit per aquest motiu, perquè es va empenyar així el nostre director en aquell moment, José Vicente Sancho, de que tenien que celebrar algo de forma especial. Era un bon moment, no? 50 anys de raó social de l'empresa, poquetes empreses, diguem que apleguen a aquestes xifres, vamos. Sí. Puntualitzar de que el cafè no tenia en esta època 50 anys, tenia 170 anys d'història. 170 anys d'història. Com diu el llibre. De l'aperitiu cafè d'Alcoi. Cafè gelat. Cafè gelat. Com comença? Com s'inventa el cafè? No podem fer molt això, però fem una estàtica. La llegenda diu, dic llegenda perquè no està clar. La certesa no està. No està, però sempre... Però sí que diu que antigament els treballadors de les fàbriques duien el seu perolet metàl·lic en el cafè calent per beure-se-lo en l'empresa i, i no dormir-se davant de les màquines. I a part d'això, calfar-se una miqueta perquè en aquella època feia més fred que avui en dia. Avui en dia mos fa molta calor. I aquest cafè es gelava a lo llarg del dia i quan acabaven la jornada de treball s'ajuntaven a acabar-se les sobres dels almorzars i les sobres del cafè. A fer-se l'aperitiu, que era l'hora de l'aperitiu. I com tot allò, com moltes coses, no? Una casualitat de que va haver una persona que va mesclar el cafè, els sobrants del cafè calentet en aguardent. I ahí va néixer el cafè licor. Va mesclar en l'aguardent. Vale, ese cafè que se s'havia gelat. Se s'havia gelat, el va mesclar en un poc d'aguardent i ahí va néixer el cafè licor. Que molt ben dit, perdona Fede. Sí, mira, el cafè licor en el licor cafè que no té res que veure. Anava a matisar-te el que has dit antes perquè efectivament, licor cafè, la paraula licor mos diu que conté sucre. El cafè licor no té gens de sucre. No.
Vale, Sinó que els diabètics que ho sàpien, que no té sucre. No, és de veres que la gent no ho sap. Tens que explicar-ho, no? És que està més dolç, més salat. No, no té sucre el cafè licor. Vale. Entonces, a partir de ahí... El sucre el té l'afegit. Ahí està, ja... Això no és roïn, La tareta. No, la cola que li posen, la casera, el que sigui. A partir d'ahí comença a passar els anys i això, i poquet a poquet famílies com les que esteu vosaltres vinculats, poquet a poquet, diguem, com que ja es dediquen, no, a aquesta empresa. Explica'm, fes-me, Rafa, fes-me tu un poquillo també. A veure, en l'any, no se sap exactament com bé dia José Vicente, però alrededor de 1840 ja comença a haver documentació i, de fet, Espí, Adrián Espí, ho té documentat i això apareix també en el llibre, evidentment, que va escriure Josep Tormo Colomina. En aquests anys apareix, com dia bé José Vicente, que va la gent a treballar en estelers i algú li s'ocorrís, o bé que li havia posat l'aguardent o el brandy o el que fora en el cafè calent i se'l veu ja gelat en l'endemà, a l'endemà a l'hora de l'aperitiu, i diuen, això està bo, tu, això és millor que fes un vinet, tu, el vi... I la gent que li agradava el gust del cafè comença a veure això. I això va sentant-se a nivell de lo que és els treballadors, la gent de les indústries en aquelles fetges, i arriba un moment en què el cafè això comença a tindre moviment, a vendre's també en els botxinxes que diuen, en els barers d'aquella època del segle XIX, i això, i resulta que n'hi ha persones que veuen el negoci i diuen, doncs vaig a dedicar-me... Claro. Tenim ahí també, ho comentarem, adéu a Sou, adéu a Sou. La família Se'n va Sou, visca Sou. El El cas que, per cert, Sou també són de la família de Licores 5, ja xerrem. Doncs això, arriba el moment en què, sobretot, a més, coincideix en l'època de la revolució del petroli, aquell, en 1870, i això, que comencen a haver huelgues i problemes a nivell de lo que és el teixit laboral en aquella època, i n'hi ha persones que diuen, jo tinc que donar-li a menjar als meus, i en les huelgues no entrava ni un duro, no hi havia diners en aquella època. I res, agarra alguna persona, com el tio Pere Serol, i en l'any 1890 comença a dedicar-se a fabricar cafè per als seus coneguts, els botxinxes i bars que n'hi havia en aquella època, i comença a fabricar. I d'ahir ve un poquetet que el cafè passa de ser un producte que cada un se'l veu i se l'elabora a ser un producte que l'elaboren ja a propòsit per, no indústries, però sí persones que comencen a viure de l'elaboració i la venda del cafè licor. Van passar de la teua dona, Pere Serol. Sí, han passat, més que de la meva dona, del tio Gonzalo Barceló, que el meu sogre, Juanito Santa Creu, li va comprar les accions a Gonzalo Barceló quan va deixar la societat de Barceló Bonet. Barceló Bonet i companyia, que va ser l'última. Estos eren els precursors del cafè Serol. I per la teva part... I per la part de Sancho... Per la part meva, la meva família fabricava el cafè licor Sancho. Vale. Sí. Ton pare i els seus germans. Sí. Mon pare era, diguem, el que estava en la fàbrica elaborant-lo. El germà major Pepe estava en administració i el germà xicotet Eugenio estava en ventes, reparto, en fi. I es repartien. I això estem parlant de 1900... Mira, això estem parlant de 1945. 45, imagina. 1945. La meva família regentava un bar, un casino, que es dia antes, en la primera planta del Palau Comtal de Cocentaina. Ostres, Palau Comtal, mateix Palau Comtal. I allí en el pati del Palau, allí mateixa van construir un quadraet
I ahí van començar a fer el cafè licor. Sí, però l'origen també de la mentira, no? Sí. Que cosentaina. Contamos com va néixer la mentira, que la gent no ho sap. Pues parlarem del Prisplay, ara la mentira. Sí. Bueno, va haver una època en què el cafè licor estava un poquetet així mal vist, mal considerat. ¿Vale? I també va haver una època en què les autoritats tenien un horari de tancar els bars i perquè no hi hagueren problemes, líos i tot això. Sí. Bueno, pues, ma abuela, la Tito Loretes, estava una nit allí en el bar i anuncia el que s'ha acabat de posar copes, que vagin beguent-se les copes i que se'n va. Una persona que n'hi havia allí, pues lo que passa, che, posa'm la última, Doloretes, posa'm la última, que no t'ha de posar res. Bueno, total, al final la convenç i ma abuela el que fa, en lloc de posar-li tot cafè, com ja anava prou carregadet de cafè, li mescla en un granissat de llima típic de Cocentaina moreno. Con lo que el color no era... O sea, simulaba un poco, sí, ¿no? El granissat de llima moreno i el cafè licor... Bueno, este home... un granissat, però no. No, este home agarra el gotet, che, Doloretes, m'has enganyat. Això ni és cafè ni és aigua limón. Això és mentira. I ahí es va quedar el nom de mentira. Expliqueu-li vosaltres de la SER a Àngels Barceló perquè saber de què va. No, és que me'n recordo de l'Àngels Barceló. Ja li ho explicarà. Se va quedar ahí. Àngels Barceló, el que té que fer és vindre així al Soc Alcoyà i Fede li prepara un plisplai com Déu mana. Una mentira. I entonces sabrà el que és bo. Pues ara que hem parlat de mentira, Prisplay, a veure, que mos ho diu Josep Tormo-Colina. Sí, pues, bueno, el Prisplay va ser una cosa inventada per l'holandès. L'holandès era un alcoià que va viure molts anys, va treballar molts anys en Holanda i se'n torna al Alcoi i, bueno, pues, li agradava beure cafè i li agradava també la Coca-Cola. I ell va ser el que va dir, che, jo, el cafè amb Coca-Cola, això està molt bo. I va començar a beure cafè i licor en Coca-Cola. I el nom del Prisplay va néixer, com antes comentàvem, en Fede... Sí, perquè a mi m'ho va comentar ell. Ell mateixa. Ell, l'holandès. Jo un dia parlant amb ell i diu, no, jo és que estava allí en Holanda, en uno d'allí, i entonces va portar cafè. I al portar el cafè, pues el convida, tal, i aquí, coño, és el que li va agradar. Clar, quina manera tenia aquell de dir vull més? Feia, please, volen dir, por favor, no, please. I es de fer, play, please, play, please, play, i així va néixer el please, play. Aquí volia dir, por favor, hagan juego, play, que així m'ho va contar personalment l'holandès. Asturiano, no? Asturiano, de la creueta, sí senyor. La creueta. Sí senyor. Por esos dos orígenes. M'has enganyat, eso es mentira. Doloretes. Doloretes. Y después el holandés en el Prisplay. I el cafè licor, ja no el cafè licor, el licor és cinc. Molts comenceu, com va ser la unió ixa? Va unir-se, Sancho... família, l'altra família, com s'unixen totes les... Bueno, la unió, la fusió de, diguem, entre cometes, forçar per una reglamentació que va traure el govern de que, bueno, n'hi havia que millorar moltíssim les condicions higiènics sanitàries de les empreses. I de seguretat. I de seguretat, sí, també. Sí, per la manipulació de l'alcohol. I, bueno, i es va considerar a nivell província, es va considerar muntar una única fàbrica no sols de cafè, sinó cafè i licors. És dir, entrava tota la província. Elx, Elda, Petrer, Monover, sí. Montfort, que està de l'anís. Cocentaina, Muro, en fi, a part de les empreses de cafè, no? Bueno, el que passa, tots creguem, i això és així, que tenim el millor producte, la millor marca, i van començar uno que si volia cobrar royalties, altre que si no sé què... No va ser fàcil. No va ser fàcil a nivell provincial, però sí que Joaquín Bonet, en aquell entonces
el gerent de Bonet i companyia, Bonet i companyia, diguem que es va dir als fabricants de la zona, va dir, així no anem a aclarir-se, no anem a muntar res, perquè ja vegeu l'aspecte, jo vaig a fer-ho. Si esteu dispost, el que estigui dispost, que en seguisca, que jo ho faré a nivell comarcal. I així no va ser, va fer a nivell comarcal, es van ajuntar 11 empreses, 10 de les quals són de la comarca i una era d'Elda. Aquesta persona feia licors, en general. Romero. A veure, diem-les, se'n recordem, entre els dos, a veure. Entre els dos les traurem. Romero de Elda. Després de Cocentaina estava Sancho i el Moret. I el Moret. En Muro n'hi havia dos, també. El Morero i Gadea. En Benilloba una, el Lobo. El Lobo. Que està tenint molt d'èxit, per cert, en alguna fila que altra, que la gent diu, el Lobo. De Benilloba. I d'ací del Coi n'hi havia també fabricants com Serol, Sou, Conca, Olzina, Escoda, i crec que ja estan 5 i 6, 11. I en aquest moment Pastor. I en aquest moment també, clar, estem en contactes en Pastor, en Don Rafael Pastor. Don Rafael Pastor estava en les reunions, disculpa, Rafael. No. Estava present en les reunions, no? I ell en un principi volia formar part. Però, bueno, altres circumstàncies van provocar que la persona ell mateixa, diguem que ja complien la reglamentació en aquell moment, estan retirats. I estan fora d'on nosaltres vam començar, que és en cotes baixes. Ell, tinc entès que en aquella època estava recient comprar la nave d'allí, i l'home, entre això... La nave de la piscina municipal. Que és la que tenia. I ara uns anys després, ara torna a estar, ara esteu ja... Correcte, en aquell moment no li venia bé a Don Rafael, i després han estat treballant durant molts anys els fills i arriba un moment ara que els fills arriba que estan ja a punt de jubilar-se i veuen el moment de vendre l'empresa i de treure-li... Però que mantinguera així. Però clar, ells volien que es mantinguera el producte, la marca, la fórmula i tot. I vam entrar en converses, Paco Jordà, l'actual president de Licores 5, i Isabel Calatayud com a gerent i Jorge Pastor per part de Licores de Mariola, i van entrar en conversa i van arribar a un acord que ha propiciat que avui en dia estiguem tots junts, conforme volíem quasi fa 50 anys, perquè l'any que ve farà 50 anys el 2027, des de l'any 77, que estem tots junts en cotes baixes, i al final ha arribat el moment en què estem tots junts defenent el producte tradicional d'Alcoi, que és el cafè licor autòcton d'Alcoi i comarca, evidentment. Moltes marques feu ara avui en dia. Ara, un muntó. Pues estem fent diverses, però també és una cosa... Quan es va menjar... Una marca molt bona. El cafè de feta. Anem a obrir així, parèntesis. Ja estem feta, ja estem ahí estirant l'ascua de la sardina. Feta no vol. Feta, jo ja t'ho dic que mentre... És una marca, el cafè de feta, i en el moro que el dia que jo em jubile, com que continuarà per ahir pel món, ja no tindrà res que veure amb mi ni res. Però segur. Sou Calcollà, cafè licor, sou Calcollà. El passarà, saps com aquí, com el biribiri en el seu dia. Que el biribiri va començar a fabricar-lo Navarro allà en el carrer Sabadell, en Las Vegas, i va arribar un dia que s'ho va deixar l'home per fer-se major i l'empresa tenia que desaparèixer i va dir, vos done permís perquè vosaltres continueu, i nosaltres el que hem fet és donar-li continuïtat i així no s'ha perdut el biribiri, que és una altra beguda tradicional de la nostra zona. Per què el nom?
ara? Biribiri? Bueno, Biribiri ve perquè n'hi havia un jugador del Sevilla que feia gols a punta pala i Navarro era del Betis. Navarro era Betis. No. Però els clients eren bordets i anaven a punxar a Navarro i li diuen... No, això ho va inventar... El Navarro, este senyor, va agarrar i va comprar un any d'un fabricant, va comprar un furgó de ginebra. I la ginebra va arribar en aquell moment que la gent va començar a dir no, jo no vull que em poses un gin tònic, vull que em poses un Larios en Sueps o no sé què. I van començar el tema de la marca. I este home va dir, i ara què? Jo tinc així una furgona, una cabassada de ginebra, què faig jo amb això? Jo no puc tirar-ho. I va inventar una mescla que era en el suc de la taronja, la ginebra i alguna afegitó més que va fer, va inventar el biribiri i va inventar el licor de taronja. I els clients que anaven al seu bar allí a punxar-lo a Navarro van inventar el nom, perquè com a ell li molestava tant que el Sevilla li pegara les palisses al seu Betis, van dir... Estava Keita del València i Biribiri del Sevilla. I Biribiri feia gols i quan jugava contra el Betis era ja el màxim i este home no podia sentir el nom de Biribiri i els seus clients que ho sabien van dir posa'm un biribiri. I a partir d'ahir tots demanaven biribiri. I ahí també està Licores 5. I ahí està Licores 5 mantenint la tradició del biribiri. I quan el jubiles, i el Soca, esperem que continuï. Si Moret córrega per ahí tranquil·lament per tot el món. Com està seguint ara la marca de Colpet, que és una marca en el coll des dels anys 40 i tants. 48-49. Que va començar d'un Rafael. Així Radio Alcoi, un Colpet. Sí, un Colpet. Ara mateix heu tret el que és el pot de Plisplai. I aquest pot de Plisplai és una meravella, però clar, per Alcoi no, perquè és la colla, tenim l'essència, no? Per ahir podeu fer Plisplai, una barbaritat. Però jo sempre m'ha quedat amb les ganes del Plisplai de barril. Està el tinto de verano de barril. Està no sé què de barril. El ladrón de manzana. El Plisplai és el coet que vos podria impulsar. Jo sé que és difícil. Sí, el però és que és molt difícil. Tu has dit, si a nosaltres, durant la nostra vida laboral, ho hem intentat per activa i per passiva. De hecho, nosaltres vam fer unes proves fa molts anys d'un Plisplai en barril, en un grifo d'estos de Coca-Cola. Tirador, sí. I se vam anar a Jerez, a Jerez de la Frontera, a una fira de begudes. I francament vam triomfar, però es va quedar ahí. Per què? Perquè és molt difícil canviar l'hàbit de les persones. I tenia un problema añadit, que era l'impost especial. És a dir, el paperet... La gent no vol deixar de cobrar. Sí. Entonces no ens deixava envasar-ho en més de... No recordo ara quina quantitat de litros era. Sí, donava unes limitacions que no permetia que fora viable. Crec que el límit estava en 3 litros. Però el tinto verano és vino, i el vino no paga l'impuesto que paga l'alcohol, ni té el control de les precintes que té l'alcohol. Això és el problema que han tingut nosaltres. Sí, si no, també haguéreu fet ahir. Si no s'haguérem fet el Plisplai ja fa temps. Una això de... Bueno, pues això fem en este tipus de Coca-Cola a 4,5 o 5 euros. Té un problema. Nosaltres, de fet, vam tindre un client en la zona de la Safor que va començar a ell, pel seu compte, perquè això no podíem fer nosaltres com a fabricants, va començar ell a agarrar el cafè, les engarrafes o conforme ell el va agarrar en aquell moment, fa ja anys, i se'l mesclava, el clavava en el barril mesclat, en el barril de cervesa, mesclat, i després el servia en el grifo.
Sí, però a més de que es desbravava una miqueta, que això no era el problema, és que Hacienda, quan el va detectar que feia això, li va dir, quieto. on vas tu? Perquè Això no, reglamentàriament... la reglamentació no permetix llevar el líquid d'ací per servir-lo en un altre tipus de depòsit. Tipus cervesa. Claro, buscar fer-ho d'alguna forma. Per això s'ha fet És dir, la reglamentació diu Dins del pot, sí, no? Dins del pot sí que pot ser. que el producte s'ha de servir des de l'envase. No pots des de És dir, Pues n'hi ha que buscar una solució, perquè jo soc de... Tu saps el que és anar per xiringuitos de la playa i fer-te un burret. Si vols dir un burret, un burret. Això era l'altra paraula que anàvem a comentar. sí, Un burret. avui en dia crec que el precinto de l'impost especial avui en dia, més que l'impost especial, la manera de controlar. la capacitat permitida avui en dia crec que està ja, no està limitat. Ja no està tal. Ja està dient el Gonzalo que ja mos està anant el temps. Que Gonzalo, mira que eres aguafiestas, No us deixa. A veure, dos cosetes més, dos paraules més. El burret, per què el burret? Bueno, mira, el burret és molt ràpid i molt senzill. La marca Sancho, antigament, en la part trasera de la botella, duia una silueta, dibuixava una silueta d'una burreta. Exacte. Això, el nom de burret o burreta van començar a néixer en la Safor, la Marina, la Costa. Claro. I per què? Perquè coneixien el producte per l'animalet. Dient, trau-me una burreta. La burreta referint-se a la botella. I enguany que estem en l'any de 750 aniversari i bebida espirituosa, no sé si al l'espíritu, si al papa li envia una botella de cafè o alguna cosa, no? Esa és l'altra pregunta, l'espirituosa. Bebida espirituosa és que totes les begudes internacionalment que es reconeixen tenen un nom, no? I és whisky, ginebra, vodka, ron, tal. I les demés begudes que no són tan conegudes són bebides espirituoses. Espirituoses perquè en anglès spirits és l'alcohol. Una beguda que porta alcohol és un espirituós, un spirits. No té res que veure Espirituoso. No té res a veure. El que passa és que nosaltres en Espanya som molt aixina i en seguida li traiem la broma. Ja veies. No sé, n'hi haurà que fer el dia mundial del Pesplai o del cafè licor. Molt bona idea. Encara que sigui el dia dels músics, el dia mundial del cafè licor. Ahí l'has dau. Això ho aprofitem. Bueno, i d'ací no res, si complixen 50 anys, doncs bueno, això hi ha que celebrar-ho. No, 50 no. 50 ja s'han complit, es van complir en el 2014. No. 50 anys va ser en 2014. Sí, però en el 77... En dies ara, que anem a complir 50 anys. Vale. No, 50 anys des del 77 i que es va unir. La fusió. Que, bueno... Això hi ha que celebrar-ho. Sí, perquè fusionar-se 11 empreses en aquella època, això va ser un milagre que va aconseguir el senyor Bonet. És una empresa model en aquest aspecte. I damunt comarca, unint la comarca. I l'última frase és que està en bones mans, que vosaltres, a veure, tenim així dos històries, però ja jubilats. I esteu dos apassionats de la història del cafè licor i en la nostra comarca d'Alcoi i el comtat. El problema és que no tenim més temps a parlar tranquil·lament. No mos deixen. Que tinguem a Gonzalo, que està allà. O si no mos deixen parlar... Jo sols dic una cosa, que si eres bon al collar, fes-te un plisplai. Va, que fem la cançoneta. Si eres bon al collar, fes-te un plisplai. Si eres bon al collar, fes-te un plisplai. En el soc al collar. Mira, com ha acabat ahir. Moltíssimes gràcies. Gràcies a Ràdio Alcoi per la invitació i a Soc al Collar, que mos han atès així millor que en casa. Bueno, i no sé si s'heu donat compte, tenim les esquenes cobertes de les nostres marques. Licor, cafè, pastor... Això és una història, així, el Soc al Collar. Tenim tot, per on mires està. No sopegau, vingau. Gràcies.